He perdut la capacitat d'enfadar-me. Un savi transcendent em va aconsellar ficar-me al Twitter per deixar d'enfadar-me. I la veritat és que em vaig enfadar una mica amb el savi que em va aconsellar. No m'altero per res, què voleu? Les paraules grolleres em passen per una orella i em surten per l'altra. I quan més grolleres són, més m'agafa un remolí intern que em fa pessigolleig i sembla que vagi a levitar. Contemplo les queixes com si fossin drames d'Àngel Guimerà. I si voleu veure'm enfadat, haureu de tenir molta paciència. I quan s'us acabi, molt probablement no estaré encara enfadat. Però no us amoïneu per això. Hi ha els que som desenfadats i hi ha que neixen enfadats. Is the love that I've found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world.